Des de temps immemorials, l'home i la dona han fet servir l'alcohol per celebrar, paladejar i oblidar mals d'amor. El que va començar sent una petita activitat artesanal s'ha convertit en una indústria milionària que genera riquesa, màrqueting i cultura. El cava, la cervesa, el vi i els licors van sorgir amb la intenció d'acompanyar els bons àpats i apaivagar la set. Amb el pas dels anys, però, vet aquí que han acabat convertint-se també en objectes cobejats pels nostres col·leccionistes. Comencem el programa acompanyant el Josep sota la pluja. Avui vaig a Can Riera, una casa de turisme rural del 1850 que vaig a veure a la Pilar, que hi ha unes golfes amb uns graners, que hi ha una sèrie d'objectes, unes ampolles i uns estris de la pagesia d'abans que, bueno, m'interessen i mirarem si els podem comprar. Hola, hola Pilar, bona tarda. Què tal? Bé, molt Com bé. Estàs? Bueno, ja sóc aquí, eh? I aquesta és la Mariona, campiona femenina en l'especialitat de plaques de cava. Ara farà aproximadament 11 anys que col·lecciono plaques de cava. Primer va començar el meu marit perquè ell havia begut cava des de feia molts anys, els caps de setmana, i un dia va dir, això ho podíem anar-ho guardant. I doncs, vaig dir, bueno, doncs anem-ho guardant en una caixeta. Ara que ja han passat 11 anys que col·leccionem plaques, doncs tenim aproximadament unes 27.000 plaques. Totes de cava? Hi ha plaques de cava i d'altres plaques, que nosaltres li diem plaques diverses, o pirules. De Catalunya a Madrid i del cava a la cervesa. On ens portes, José Luis? Ara vamos a una fábrica de cerveza en la cual hacemos un intercambio de copas, jarras, posavasos, pins, botellas, de todo relacionado con la cerveza. Siempre pillas piezas que te faltan. Piezas antiguas, sobre todo, que hay gente que tiene piezas antiguas. Y entonces, si tú tienes para responderle lo que él quiere, pues la consigues. Que no, pues te fastidias y otra vez será. Y luego, pues nos dan una cervecita y pisco labis y arreando. La Clara i l'Emili són molt més que un matrimoni. Són una parella de col·leccionistes. Comparteixen afició per les etiquetes de vins i licors. Al començar a veure unes coses tan maques i sobretot les antigues, doncs ja es van començar a aficionar. Primer vaig ser jo i després ja va poder ell també. Vas viatjant i trobant, demanen per a bodegues, hi ha vegades que et donen més i hi ha vegades que menys, però així s'han fet doncs, el que tenim avui en dia, que deu ser doncs, com una col·lecció de 40.000 etiquetes ben bé. A veure, no te facis il·lusions, perquè aquí dalt no trobarem gaire res. No, però en les golfes sempre poden sortir coses interessants. Està molt desendreçat, eh? Davant. Mira, aquí tens un mundo. Sí, sí, sí. És un mundo... De la meva àvia. Sí, sí. Està per restaurar. Ostres, i aquí? Mira, aquí tens ampolles. Mira, aquesta és una de Calissai. El que passa que... Aquesta la tens oberta. Sí, ui, fa temps que... Però és antiga, eh? Sí, sí, encara n'hi ha una mica. Mira, aquí volíem el cafè. Ostres, quin molinet, Pilar, tan maco. Mira, uns calamalls, per escalfar les olles al foc. Sí. Mira, doncs veus, Josep, aquí tinc aquesta... Aquí hi ha un sifó vell. Sí. Una ampolla d'estomacal. Estomacal. Uf. Mira. El temps que fa. A mi la que m'interessa és aquesta. La de Calissai. Aquesta, Calissai? Sí, sí, sí. Per obrir amb el seu precinte, amb el lacre... I aquesta m'interessa per la meva col·lecció. Doncs I què me'n pots pagar? Jo te'n pagaria 50 euros, que em fa gràcia, em fa il·lusió tenir-la a la col·lecció i està en molt bon estat. Va, ven-li. D'acord. Nosaltres vam començar a col·leccionar plaques, sobretot de Catalunya, i no ens hem mai ficat amb les plaques d'altres països. A Catalunya hi podrien haver uns 5.000 col·leccionistes de plaques, però a França n'hi ha moltíssims i a altres països també n'hi ha molts de col·leccionistes.
En aquest full tinc una petita mostra de les plaques entallades que nosaltres tenim i dintre d'elles n'hi ha una, que és la que més nosaltres ens estimem, que la vam lograr un dia que vam anar a un restaurant de Pel Penedès i tenien una sèrie d'ampolles antigues de plaques i hi havia aquesta placa Nadal entallada, petita. Creiem que és peça única, mai ens hem volgut desfer d'ella perquè si la venem ja no la tornarem a tenir segurament. Aquesta en concret la va aconseguir el meu marit. És la primera placa litografiada que va fer Codorniu i llavors era una placa antiga que jo pensava que mai la podríem obtenir i un dia un col·leccionista del poble li va portar una bossa amb moltes plaques que era la seva col·lecció d'aquest senyor. I com que sabia que nosaltres estàvem molt posats en el tema, va dir, si te'n falta alguna, te la pots agafar i te la quedes. I dintre d'aquesta bossa hi havia aquesta placa. Una altra placa que també ens va fer molta il·lusió poder obtenir va ser aquesta freixenet, que nosaltres la coneixem, la freixenet del plomero, i també va ser regalada. Un senyor a la consulta sabia que jo col·leccionava plaques de cava i un dia me la va portar. M'ha fet molta il·lusió poder haver aconseguit aquestes peces tan bones perquè han sigut pràcticament donatius. Aquesta placa litografiada de Codorniu amb la imatge del déu Bacus és de principis dels anys 70. El seu preu de mercat està al voltant dels 30 euros. Cada uno viene con su material que colecciona. Cristalería, botellas, posavasos, pins, tapón corona, todo lo relacionado con la cerveza. Y luego ya pues cada uno va andando por ahí y va pillando lo que quiere, compra, vende, cambia. Ahí de pollo, ahí. Comença el festival. Cuida la alfombra. Estuve ayer en el... ¡Hombre! ¿Qué pasa? ¿Qué hay? ¿Cómo os ha ido el viaje? ¿Bien? Bien, desde Algeciras estupendamente. Yo pensaba que no ibas a venir porque ayer no os vi. ¿Cuál quieres? Los tengo todos en principio. Un cruzcampo, me falta. Este. Estos aunque es de, pero este no, porque esos los tengo todos. ¿Qué buscas? ¿Cosas de género? A veure què agafes, José Luis. ¿Qué es todo género? Ves que no t'enredin. ¿Te cojo el del tenis? ¿Sombrero? Tres per una. No está malamente. Yo vengo a buscar cristalería porque siempre sale alguna pieza. Vienes una vez, no encuentras nada, pero otras veces vienes y pillas piezas muy buenas. José Luis. Hostia, hostia, ¿eh? Hostia, qué carita se te ha llegado. Qué cabrón. Ni la conocía, ni la había visto en mi vida. O sea que con esta pieza ya ha valido la pena venir. Solo por esta pieza. Si sale alguna más, pues mejor. Molts col·leccionistes que coneixem tenen una capsa molt gran i allà les van posant, i clar, aquella col·lecció no la disfrutes com pots disfrutar-la si la tens aquí com disfrutem nosaltres, perquè jo me les miro molts dies i les tombo i les giro, i de l'altra forma doncs ja no és el mateix. Hi ha gent que, com que va darrere de les antigues, doncs totes les seves etiquetes les tenen per anys molt antigues. Ara, nosaltres, com que hem fet i ens ha agradat més les temàtiques, i és molt més fàcil i molt més distret, perquè si ara ve un dia un amic i diu «Oi, ensenya'm les etiquetes», doncs tu els dius «Quin tema t'acostuma a agradar? Jo sóc un bèl·lic, doncs ensenya'm les de guerra o de coses antigues o d'història o de cavalls, animals, vaixells». Com que hi ha tots els temes, de tots, tot el que vulguis, doncs aquell disfruta més veient un àlbum d'etiquetes del seu tema que li agrada que no d'unes coses que diuen això que diu, no diu res. Jo sóc brocanter, em dedico a la compra i venda de mobles i objectes antics. La manera de poder-los localitzar doncs és anant a les masos i a les cases de poble. I a partir d'aquí doncs, és intentar comprar això, a vegades moble, de vegades poden sortir objectes de decoració, a vegades objectes de la llar, però una de les meves obsessions o fixacions que tinc sempre quan entro en una casa és intentar anar al moble bar i mirar aviam si hi ha alguna
ampolla de calissai, perquè és un tassut en moltes vegades. Però sovint, Josep, te les deus trobar obertes, oi? Si estan obertes, jo no els hi poso de la col·lecció. L'etiquetatge i tot és original, però jo el que m'agrada és guardar-les, que no hagin estat mai obertes. I aquesta és la teva col·lecció? No, aquestes són les ampolles que jo vaig trobant i que tinc repetides i amb les quals doncs, em serveixen per intercanviar i per algunes els avenc per intentar financiar-me la meva col·lecció. Ah! Dintre de les plaques de cava han sortit plaques que són autèntiques joies perquè les han fet en or, en plata i algunes en pedres precioses. La primera placa d'or que es va fer la va fer la cava Colomé Bernat, que va fer una placa d'or, una placa de plata i una placa de coure. Després hi ha hagut marquistes que els hi va agradar potser la idea i que llavors van decidir també fer plaques amb or, però no n'hi va haver prou a fer-les amb or que els hi van afegir pedres precioses. En aquest cas, aquest marquista va fer una placa d'or amb un brillant, va fer la mateixa amb or i després va fer la mateixa també amb plata. Uns anys després hi va haver un altre marquista que va fer una sèrie de quatre que eren la fotografia d'una senyora i cada una d'elles porta una pedra preciosa. Una porta un brillant, l'altra porta un rubí, l'altra porta una maragda i l'altra porta una turquesa. Les plaques juguen en contra del món de l'etiqueta perquè aquí a Catalunya les caves s'han obert molt perquè era un negoci bo i en canvi amb l'etiqueta aquest boom no s'ha donat. Perquè hem anat una trobada de col·leccionistes d'etiquetes i aquell dia han vengut 100 ampolles. 100 ampolles. I en canvi, quan van els cavistes, el mínim són 1.000 ampolles. 1.000 ampolles. I això no té color. El tema de les plaques de cava, en molts aspectes, s'ha convertit en un negoci. Primer, els cavistes deien no fem plaques de cava, sinó que fem cava. I avui en dia hi ha molts cavistes que fan més plaques de cava que cava. I després hi ha hagut molta gent col·leccionista que s'han ficat a vendre plaques de les que han tingut repetides o que han pogut aconseguir d'alguna altra forma. Llavors sí que és un negoci per determinades persones. Va, 50 i ja està. Vale? En el món de la cervesa no es mouen tants diners com en el de les plaques. Hombre, llegastes. Però també hi ha alguns bitllets que canvien de mans. No, esta no la conozco. Esta es guapa, serigrafiada. Pues mira a ver si se cae alguna. Luego también colecciono posavasos, latas, calendarios y vaya, todo. Todo lo relacionado con la cerveza. Para conseguir las piezas hay varias formas. Rastros, mercadillos, ir mirando, y luego por los bares normalmente, porque son piezas que te sirven la cerveza. Entonces, por la general,